La Càtia ha presentat la programació d'activitats previstes entre gener i maig. Són més de 50, amb projeccions, xerrades, teatre infantil i d'adults, exposicions, concerts i presentacions. Les activitats respecte a l'any passat s'han incrementat, perquè algunes, com per exemple el cinema clàssic i les nits golfes, que l'any passat era una mena de prova pilot en el que es van fer uns quants, van veure que va funcionar, llavors aquest any sí que fem programació sencera. Per tant, ja són més dies d'activitats, d'acord? Per exemple, les conferències de ciència i tecnologia esclar, no existien i aquest any s'implanten doncs, novament, d'acord? I altres que ja estan plenament consolidades, com són el Cicle d'Història, l'Ajuntament amb Institut Suís Empordanesos i el Món Cultural, doncs continuen amb la mateixa dinàmica, que és la que ha funcionat i ha anat bé. Una d'aquestes novetats, el cicle de conferències de tecnologia. Com pot ser la robòtica, l'energia nuclear, temes com pot ser l'aviació, o qualsevol tema d'aquest que fins ara la gent sembla que ho veu com una cosa llunyana, és un tema que podria agradar a la gent en general. I per això estem muntant cada mes una persona de la Terra perquè vingui a fer una conferència sobre el tema de ciència i tecnologia. També l'últim dijous de cada mes s'hi celebra una de les conferències del cicle d'història. Aquest any el titulem recerca, darreres recerques, últimes novetats. I venim a presentar això, recerca, perquè sense recerca no es pot fer divulgació i no podem avançar. Hem d'adreçar un discurs sobre l'Empordà, sobre el país, a partir de noves recerques, i hi ha recerques que són de l'últim moment. Les projeccions del Cineclub Dioptria dels dijous són un altre actiu important d'aquesta programació. El que funciona molt bé, que és el Cineclub del Dioptria, que es fa els dijous aquí, que el canvi que es va fer ja l'any passat de passar-lo dels cinemes aquí, i això sí. També és un acte més creix perquè no s'havia dit, no? El gruix, que són tantes activitats que... Ens ha ajudat molt Dioptria en el sentit de que és programació estable setmanal, la dinàmica de gestió d'una activitat setmanal fixa amb un públic bastant fixa i fidel. La Càtia juga un paper destacat en la vida cultural de la ciutat. El bar és una de les seves recents novetats, oferint concerts i presentacions. No només és un bar, sinó que és un espai més d'activitat cultural en el que es fan presentacions de llibres, concerts acústics de petit format i que es converteix en un lloc molt acollidor per fer determinades activitats culturals. Té una activitat bastant, no diré frenètica, però vull dir, in crescendo, no? En 3 o 4 mesos que fa que està en funcionament, està aportant... més del que en un principi pensàvem, o més en el sentit que ha consolidat la seva activitat molt més ràpid del que teníem previst. Podeu consultar els detalls d'aquesta programació a la pàgina web lacate.cat.